Potenciar i consolidar un turisme familiar que cada any representa el 80% dels visitants de Torredembarra. Aquest és l'objectiu de la nova proposta del Patronat de Turisme Torrenc Diverteix-te en Família. La iniciativa, que es durà a terme el cap de setmana del 12 i el 13 de juny, pretén donar a conèixer tot un seguit d'activitats que es realitzen cada any tant a la platja com a la costa del municipi. En total seran 13 les propostes que s'encabiran en aquests dos dies, combinant esports de platja, sortides nàutiques i de coneixement de la natura de la zona i espectacles infantils. Totes tindran un preu simbòlic d'un euro per persona i des del consistori valoren la implicació tant d'entitats com d'empreses privades per donar un impuls a un sector molt tocat per la pandèmia. Aquesta proposta també ens permet crear i reforçar sinergies entre l'administració pública i el sector privat i les entitats de Torredembarra. Com tots sabem, venim d'un any molt complicat per la Covid i que ha tingut conseqüències molt greus pel sector turístic, i considerem que realment és necessari seguir treballant en noves iniciatives que ajudin a dinamitzar aquest sector.